Mentre el món pateix la primera gran pandèmia del segle XXI, en molts llocs no hi ha sistemes sanitaris eficaços. No hi ha accés a l'aigua neta. No hi ha habitatges on confinar-se. No hi ha escoles per tancar. No hi ha botigues ni supermercats. I en molts casos, ni tan sols, no hi ha aliments. Aquests grans drames que ens ha revelat la pandèmia de la Covid-19 són realitats que ja existien per a milions de persones. El coronavirus, simplement, les ha fet més visibles, més greus, més dures i més urgents. Perquè, des de sempre, al llarg de la història, les majors pandèmies han estat la desigualtat, la pobresa i la fam. I quan la pandèmia quedi enrere, si no actuem junts, la pobresa, la fam i la desigualtat seguiran entre nosaltres i condicionaran la vida de centenars de milions de persones. Antes de esta pandemia, el país también vivía ya una situación de pobreza. El hambre es inaceptable. No es posible que cada 10 segundos esté muriendo un niño de hambre. I will need to really advocate for the right of food. El canvi climàtic, a més, agreuja aquesta situació. El territori es transforma i es degrada. El medi ambient es deteriora. Les persones han de canviar de costums, abandonar les terres, aprendre noves maneres d'aconseguir aigua i aliments. Apareixen malalties noves. Cal actuar. Y cal fer-ho ara. El derecho a la alimentación es uno de los derechos fundamentales. Tiene que ver con el acceso a la tierra, con el acceso al agua, con el acceso a la semilla, pero tiene también que ver con unas estructuras democráticas de gobernanza que permite al ciudadano exigir ese derecho ante las autoridades de sus países y de sus localidades natales. Mans Unides treballa des del terreny amb les comunitats i amb les organitzacions i els col·lectius locals. Amb el dret a l'alimentació com a eix, l'ONG de l'Església Catòlica a Espanya treballa per fer efectius altres drets, com ara l'accés a l'educació, a l'assistència sanitària, a l'aigua, a la participació política, a la representació comunitària en igualtat, al treball, i tot plegat, sense oblidar la població afectada per emergències climàtiques i per catàstrofes naturals o sanitàries que s'estan multiplicant en les zones més pobres del planeta. En els llocs més abandonats, més desafavorits, més empobrits, treballem pel bé comú, units, sense deixar ningú enrere. Thank you. As always our friends, so Mans Unides, we ask them help an emergency program. We are thankful for this approval. Porque al final Manos Unidas está llegando a donde nadie llega, lo que dice el Papa, en las periferias, a las zonas más vulnerables. Contra el virus de la indiferència, a Mans Unides contagiem solidaritat, esperança, il·lusió, treball, canvis de vida. Nosotros trabajamos en Ayacucho, una zona que ha sido afectada por el conflicto armado interno y muchas mujeres han sido violadas, muchas mujeres han sido torturadas. Nosotros estamos trabajando en el área de agroecología por la seguridad y soberanía alimentaria. La formación m'a beaucoup changé. Que je ne pensais pas que un jour je serais dépendante. Perquè la veritable, l'única vacuna contra la pandèmia de la desigualtat és la solidaritat. A Mans Unides sabem que els somnis, la il·lusió, l'esperança, les ganes de superar-se i de treballar també són contagiosos. I si treballem junts, aquí i allà, a l'Àfrica, a Amèrica, a l'Àsia i també des d'Espanya, hi haurà un futur d'igualtat, de justícia. Yo digo que lo que dan a Manos Unidas llega. Y llega, con mucha abundancia, llega. Ver la realidad pues te hace concienciarte y pensar que hay que actuar también realmente, no solo de pensamiento, y hay que hacer algo aquí, se pueden hacer muchas cosas aquí, por nosotros y por ellos.
Un món millor és possible. Entre tots ho podem aconseguir. Però tots significa tots. Aquí, a Espanya, a Europa i als països més empobrits. Perquè tots som tots. També els oprimits, els oblidats, els marginats, els que pateixen fam, els que sofreixen més el maltractament al planeta, els que es veuen obligats a deixar enrere casa seva, el seu país. Hem de canviar el món entre tots. Contagiar solidaritat per posar fi a la desigualtat, la pobresa i la fam. Col·labora amb Mans Unides.